Bona tarda, són 6:45 i avui comencem el torn de tarda des del carrer Castell. Som a Solsona, a la capital del Solsonès, i ens trobem davant del número 37 per conèixer la botiga de les botigues. Un nou projecte, un nou concepte que ha posat en marxa la Unió de Botiguers i Comerciants de la ciutat de Solsona de la mà de l'Escola Real Secundària i els alumnes de cicles formatius. Un punt de trobada de comerços locals per venir a fer les compres de Nadal. Clàudia Dinarès, bona tarda. No sé si ja ho tens tot a punt per les festes de Nadal, falta 10 dies per Nadal, per tant et faig una proposta durant el directe, veuràs molts productes de les botigues d'aquí de Solsona, si veus alguna cosa que et fa el pes, després m'ho dius i t'ho faig arribar cap a Vic. Doncs va, bona tarda, Laia, em fixaré en tot el que vegi i si m'agrada alguna cosa t'ho diré i me l'agafes tu. Molt bona tarda a tothom, ja ho veuen, avui el torn de tarda comença des del Solsonès perquè volem endinsar-nos en aquest projecte que ens comentava la Laia Cererols i que lidera la Unió de Botiguers i de Comerciants de la ciutat de Solsona, una agrupació que encara ja la recta final de la campanya nadalenca. Avui serem també a Osona i al Berguedà i com els vam prometre aquest dimarts parlarem de l'allau d'anul·lacions de sopars d'empreses que estan fent front al sector de la restauració. Ho farem des de la ciutat de Vic. Els deixem amb un petit resum del que ens espera i de seguida comencem. El Gremi de Restauradors calcula que les reserves estan al 60% respecte al 2019 i el cert és que aquests dies moltes empreses estan cancel·lant els seus sopars de Nadal per evitar contagis. Avui, al torn de tarda, parlarem amb els mateixos restauradors i també els responsables del sector. Si ahir us explicàvem que la tradició del pessebre segueix ben arrelada a tots els menjadors durant les festes de Nadal i ho fèiem amb les típiques figuretes, avui us volem ensenyar el que sens dubte serà el pessebre més original i surrealista que hagueu vist a la vostra vida. El tenen a l'interior d'aquest bar de Cal Negre, un pessebre reciclat fet amb ampolles de vidre, de begudes i licors. De seguida us ho expliquem al torn de tarda, que comença ara mateix. Acompanyeu-nos. Ja ho han sentit a l'inici del programa, falten 10 dies pel dia de Nadal i el Solsonès es prepara per encarar les festes nadalenques. A Solsona han posat en marxa una iniciativa que vol dinamitzar el comerç local. Estem parlant d'un projecte que lideren a quatre mans la Unió de Comerciants i de Botiguers de la ciutat de Solsona i els alumnes de comerç de l'escola Arrels. Anem fins al centre de Solsona perquè, com veien a l'inici, tenim a la nostra companya, la Laia Cererols. Laia, molt bona tarda de nou. Podríem dir que estàs en una mena de botiga de botigues. Bona tarda, Clàudia. Doncs sí, aquest és el nom, de fet, que li han posat aquest espai, aquí al número 37 del carrer Castell. I ja veus que hi ha de tot, eh? Hi ha peces de roba, hi ha marcs, hi ha packs de productes també de comerços d'aquí de la ciutat, també productes d'alimentació, veus ara neules, fruits secs, de tot el que es troba al comerç local de Solsona, que és un comerç on hi ha pràcticament de tot, i aquí hi trobareu productes de més de 40 establiments de la ciutat de Solsona. Volem saber d'on neix aquest projecte, per això li preguntarem al president de la Unió de Botiguers i Comerciants de Solsona. Com surt aquesta idea? Bona tarda. Surt des de la Unió de Botiguers, que ve d'una idea donada d'un altre poble. Nosaltres doncs l'agafem, ens la fem nostra, comencem a treballar per trobar un local que sigui cèntric. Quan trobem el local, demanem ajuda a l'Escola Arrels. L'Escola Arrels és quan se'ns hi posa bé i ens fa tot el que és la decoració, tota l'entrada de dades dels productes, tota la propaganda que traiem cap a fora, ens ho munta tot. Això està format per 45 botiguers de Solsona, de la Unió de Botiguers. Ja veureu que els productes estan barrejats, no són productes per botigues, està tot barrejat, que això és la gràcia i el curiós. Que cada producte que venem, si tu vas a la botiga que correspon, tindràs un descompte amb el producte que tu has... I no sé, què més dir-te, demana? Si venim aquí, comprem algun producte i hem de canviar-lo, com ho hem de fer? Perquè aquest espai estarà tancat després de Nadal. Sí, tens la botiga. Tu el producte on compraràs sempre hi ha la botiga on l'estàs comprant. I inclús si vens a buscar unes sabates i no hi ha la teva talla, pots anar a la botiga a trobar-lo. Aquí és, entre cometes, un aparador,
i una botiga, però sobretot una botiga que estem venent. El que ens va molt bé, perquè hi ha botigues que estem molt cèntrics i no tenim problema d'estar-hi aquí, però hi ha botigues que no estan cèntriques i poden aprofitar per tindre una botiga aquí cèntrica. De fet, som al carrer Castell, que és l'eix principal de les botigues d'aquí de Solsona. Com ho van rebre els comerços de la ciutat quan des de la UBIC els proposeu fer aquesta iniciativa ara per Nadal? Bueno, al principi una cosa molt estranya, a veure com funcionaria. La nostra dinamitzadora els ha d'anar engrescant un per un, i quan ho van tindre muntat, lligat i engegat, han trobat que hi ha comerços que també voldrien ser-hi, però ara ho tenim tancat. Veu obrir abans del pont de la Puríssima, com han anat aquests primers dies? La gent passa per aquest espai? Bueno, aquí tenim una persona que treballa aquí, que t'explicarà més si tenim gent aquí o no tenim gent. El pont de la Puríssima ha tingut molta gent i ara anem tenint gent en mica en mica. Doncs anem a demanar-li a la Gemma, que és qui està aquí. Gemma, bona tarda. Bona tarda. Sí. Què et diu la gent quan ve aquí? La gent moltes vegades es pensa que això és un mostruari i no que és com a botiga. Llavors, tal com ha dit el Guri, serveix per conèixer tots els tant comerços com botigues d'aquí Solsona i aquí se'ls torna a explicar que aquí poden comprar sense cap tipus de problema. Llavors, al pont de la Puríssima hem tingut gent tant d'aquí Solsona com de fora de Solsona, i ara d'aquests dies sí que és veritat que no hi ha tanta gent, però perquè la gent tampoc corre tant. Ara només trobem gent d'aquí a la localitat, però esperem que ara que tornen a venir les festes es torni a omplir tal com es va omplir durant el pont. Gemma, doncs gràcies per explicar-nos-ho. Deixem que tornis cap al taulell i volem parlar amb la Mireia, la directora de Rels Secundària, perquè ens expliqui quin ha estat el paper de l'Escola Rels en aquest projecte. Bé, a l'Escola Rels tenim un cicle formatiu d'activitats comercials, és un cicle de grau mitjà, i el nostre paper ha estat ajudar a la UBIC a posar en marxa aquest establiment, no? Ells dins del cicle treballen diferents coneixements a l'aula i, per tant, poder muntar aquest establiment ha estat un regal per ells, perquè han tocat molts punts del temari, no? Des de primer fer un estudi de mercat, de quina era la situació de Solsona, han pogut conèixer iniciatives semblants a altres punts de Catalunya i després ja es van posar a la feina, no? És a dir, com muntem la botiga, quin és l'espai, com ens ho fem per poder distribuir tot el material, no? El que ens deia el Guris, des d'unes sabates a unes neules, tot barrejat i que no quedi lleig, no? La part visual. Per tant, han treballat molt el tema de decoració i ho han fet tots els alumnes, sempre coordinats per la tutora del cicle, que és l'Alba Alsina. I després també, a part de tota aquesta part més visual, han treballat tot el tema de facturació, d'entrades, sortides, el TPV, és a dir, han treballat més aquesta part més numèrica, i també han estat treballant tot el tema de màrqueting, no? De fer-ne difusió a través de les xarxes socials. I la Gemma, avui no són aquí els alumnes perquè tenen una sortida, però també els hi serveix per poder fer pràctiques, no? Que també són crèdits obligatoris dins d'un cicle, i per tant hi ha 10 o 12 alumnes que durant aquestes festes estaran fent pràctiques aquí a la botiga. Estem parlant del cicle de comerç, però també del cicle de manteniment i mecànica. Sí, bueno, de fet, a dins de l'escola tenim 4 cicles formatius de grau mitjà i és veritat que ens agrada muntar projectes intercicles, no? I aquest també ha estat un, perquè en el moment de fer tota la part del muntatge de la botiga, va ser quan vam veure que necessitàvem la col·laboració dels alumnes del cicle de manteniment electromecànic. Doncs ells han fet alguns muntatges, no? Perquè hi hagi coses que es moguin, i per tant això ens agrada molt, no? Que puguin col·laborar entre ells, perquè al final la formació professional és molt important veure que les competències professionals que tenen els alumnes i l'aplicació real a les empreses, no? I més encara a l'entorn. Ja ho sap el Guris i ho sap Solsona, que a l'Escola Rels ens agrada molt col·laborar amb l'entorn, a l'entorn de les botigues, a l'entorn social. I per tant això ha estat, com he dit al principi, un regal per l'escola. Mireia, gràcies per explicar-nos-ho, gràcies a l'Escola Rels, gràcies també a la Unió de Botiguers i Comerciants de Solsona per acompanyar-nos avui i mostrar aquest projecte, la botiga de les botigues a Solsona, que està en funcionament al número 37 del carrer Castell. Laia, és ben bé el lloc perfecte per qui no tingui idees per regalar aquest Nadal. Em sembla que tant nosaltres com els espectadors i espectadores a casa hem vist molta cosa i hem agafat moltes idees.
Laia Cerarols, que vagi molt bé, gràcies per la connexió. De fet, el que fem nosaltres és canviar ara de comarca. Anem del Solsonès fins al Berguedà, perquè avui els volem parlar dels rasos de Peguera. Es tracta d'un indret de la comarca que cada cap de setmana acumula cues quilomètriques de cotxes i de persones que volen anar a veure neu. Una situació que genera malestar, sobretot entre els veïns i les veïnes de la zona. En volem parlar amb l'alcalde de Castellar del Riu, a qui saludem ara mateix en directe. Adrià Soler, molt bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda. Aquesta situació que ara comentava, ve d'anys? Bé, de fet, cada cap de setmana es pot gaudir de la neu i no hi ha problema. El que passa que aquest pont, aquest darrer pont, sí que va haver un col·lapse circulatori pel fet de que l'accés fins a l'estació és una carretera única, com si diguéssim. Uh-huh. Mossos d'Esquadra van haver d'intervenir en algun moment d'aquest pont? Sí, van tallar, em sembla que era dilluns, la carretera, pel fet de, bueno, aquest volum de trànsit tan elevat. Estem parlant d'una estació d'esquí dels Rasos, uh-huh, que es van tancar els remuntadors l'any 2004, i que des de llavors la gent pot anar, segueix anant a gaudir de la neu, una neu pròxima i propera i accessible i gratuïta, de fet. Llavors, clar, això fa una acumulació de gent, sobretot amb ponts, però, per exemple, aquest cap de setmana no hi ha hagut cap problema. Aquest cap de setmana passat ha pujat la gent i ha pogut gaudir de la muntanya, de la neu, de fer raquetes, esquí de fons, de muntanya i de centrineu. De fet, també dona una riquesa a la comarca, la veritat. El que sí que és cert és que arriben les primeres nevades i arriben també les primeres aglomeracions. Alcalde, què és el que demaneu des de l'Ajuntament? No, des de les administracions aquí al Berguedà ja fa anys que estem mirant d'entendre'ns amb la família propietària de l'estació perquè puguem endreçar-ho tot d'alguna manera, no? Ordenar-ho, poder fer unes zones d'aparcament, poder fer una estació d'esquí muntanya, poder no com una estació d'esquí alpí com les coneixem, però com un camp de neu, com un inici a la neu i tot aquest tipus d'esports que actualment es fan a la muntanya, que no és només a l'hivern, vull dir que als Rasos hi ha gent tot l'any. Tot l'any en gaudeixen, la veritat. Mm-hmm. Per tant, des de l'Ajuntament s'optaria per recuperar l'activitat relacionada amb la neu a Rasos de Peguera. Què ha de passar perquè això passi? Bé, torno a dir, tota la muntanya és d'una família, mm-hmm, és una propietat privada, i ja fa temps que negociem entre l'Ajuntament, el Consell Comarcal, moltes vegades hem anat a veure el director de Polítiques de Muntanya, també, a la Seu d'Urgell. El que volem és que es desencalli d'alguna manera i es faci una estació de muntanya. Torno a dir, poder d'esquí alpí com les que tenim aquí a l'altra banda del túnel, no, però una neu molt pròxima i popular i una zona de debutants, un lloc on aprendre a esquiar i on poder iniciar-se en l'esport de la neu. I en aquesta època, que hem estat tan tancats durant tot aquest temps, la gent li fa molta il·lusió veure la neu, passejar per la muntanya, tocar la neu. Doncs això és el que, de fet, hem pogut gaudir durant tots aquests dies. Mm-hmm. Això és el que hem de vetllar entre tots, d'entendre'ns tots i poder, ja sigui amb una empresa pública o privada, fer alguna cosa que puguem tirar endavant i endreçar tot aquest espai d'interès no només pel nostre municipi, sinó a nivell comarcal i a nivell quasi de tota la província de Barcelona. En la línia del que diu vostè, entenc que es mantenen els comerços i els refugis de la zona. També els hi deu interessar, no?, avançar en aquest sentit. Sí, de fet, en funcionament al nostre municipi hi ha restaurants, hi ha turisme rural, hi ha el refugi, hi ha càmpings, i a part, per la proximitat amb la ciutat de Berga, doncs tot això també rep tota aquesta afluència de gent que venen a gaudir de la neu. I és que no és només amb la neu, és com deia tot l'any, quan és l'època de bolets
també hi ha molta gent. El que hem de fer és regular-ho d'alguna manera entre tots plegats i que puguem... que tot estigui en ordre i que no es facin aquests col·lapses, però aquest pont, el que tenim entès, va haver-hi col·lapse a tot arreu, la veritat. A tot arreu, a les zones de muntanya, va haver-hi col·lapses. Adrià Soler, alcalde de Castellà del Riu, ho deixem aquí. Gràcies per atendre'ns. Molt bé, a vosaltres. Que vagi molt bé. I de fet nosaltres el que fem ara és quedar-nos a la comarca del Berguedà perquè aquest dimarts, ahir mateix, el nostre company l'Eric Calderé ens va confirmar des de la ciutat de Berga que fer el pessebre encara està de moda. Avui, per tant, n'ha anat a veure un que només els puc avançar que trenca tots els esquemes. D'entrada, les figuretes estan fetes amb ampolles. Doncs si ahir us explicàvem pessebres clàssics i tradicionals de tota la vida, avui us en volem presentar un de no tan habitual de trobar i que fins i tot a algú li costarà d'entendre. Per això la Sara de Cal Negre. Sara, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Ens explicarà una miqueta com està format i què representa cadascuna de les ampolles que tenim en aquest bonic pessebre de la ciutat de Berga, uns dels més estranys que personalment he vist mai. Més de 20 anys muntant-lo, Sara, dieu. Sí. Sí, jo quan vaig començar aquí, bueno, ja feia anys que el feien. En principi és 100% reciclable, vull dir que és el bo que té, també. Per tant, cada any ho llanceu i el torneu a fer de nou. Sí. Cada any el fem de nou, però sempre amb el mateix, vaja. Va, comencem per entendre la gent. Comencem per la banda dreta. Comencem amb els Tres Reis. L'ampolla del Martini negre és el rei negre, els paquets de Camel són els camells, hi ha el rei negre, el Martini ros és el rei ros amb el seu camell, el Martini blanc és el rei blanc també amb el seu camell corresponent, llavors hi ha l'estrella d'Orient que assenyala el portal. Que és l'ampolla d'estrella de cervesa. Això mateix, llavors l'ampolla de Malibú representa el desert, les aromes de Caral o de Montserrat, en aquest cas, són les muntanyes, diríem, l'aigua és el riu, amb el pescador, que és l'ampolla de vi, del blanc pescador, amb els ous kinder són els pollets i les gallines, llavors... el pot d'olives és l'olivera, amb l'arcàngel Sant Miquel a dalt de l'olivera. El cacaulat és el caganer. Per què el caganer? Perquè el cacaulat és el caganer. El que fa anar de ventre, suposo. Ah. I ens acostem al portal. Al portal hi ha el bou, que és el veterano, el tio Pepe Sant Josep, el nen Jesús és el Benjamí, la tia Maria és la Mare de Déu i el mirall moltes vegades s'hi veu l'ase. Ah, molt bé. Aquest té trampa, eh? Té trampa. N'hi ha molts, d'ases. No et pensis. Més que figuretes al pessebre. Ara. I ens hem deixat un detallet que són les estrelles que trobem a tot el pessebre. Bueno, això és el cel. El portal, bueno, que l'estrella d'Orient es veu a la nit, vull dir, és tot el cel, diríem, amb tots els estels. I la gent, Sara, entén que això és un pessebre o realment... No. No, no? Perquè jo fins que no m'ho van dir no vaig saber que això era un pessebre. No. Perquè sembla una col·lecció aquí amb unes llums de decoració de Nadal, però realment, si no t'ho expliquen, no ho veu. No, la gent... A veure, la gent de Berga gairebé tothom ho sap, Vull dir que... Però, en principi, si no, no... Els hi has d'anar explicant. Teniu una xuleta per muntar-lo any rere any o ja sabeu fantàsticament com va? Des de 20 anys ja saben com va. Qui el fa, aquest pessebre? El Manel. Manel, que el tenim aquí. I el Martí. Ho ha dit tot bé, Manel, o s'ha deixat alguna cosa? Ha dit tot bé, tot perfecte. Ha estat que Niquelau. Molt bé, Sara, no sé si a casa teva també en muntes aquest o el teu és de figuretes tradicionals de sempre. El meu sempre havia sigut de figuretes tradicionals. M'agrada molt el pessebre. Ara no el monto perquè el gos me'l destrossa, sincerament.
però bueno, sempre m'ha agradat molt. A casa meva tots ho som, el meu germà també en fa un de molt ben muntat i molt treballat. I ara que hem conegut com és el pessebre de Cal Negre, un dels pessebres segurament que més estranys que heu vist mai, és hora de demanar-nos un caganer. No recordeu què era el caganer? Un cacaulat. Vinga, fins demà. El gremi de restauració calcula que les reserves de Nadal estan al 60% respecte a l'any 2019. Ahir els ho avançàvem des de Cal Ignasi, en ple Antoni Gros, a Collsacabra, que avui parlaríem dels sopars de Nadal que aquests dies es van anul·lant amb comptagotes. Una realitat que colpeja i molt el sector de la restauració que encara s'estava recuperant dels efectes de la pandèmia. En un d'aquests establiments hi tenim la nostra companya, la Maria Costa. Maria, molt bona tarda. Ets al Racó del León de Vic, que és un restaurant gran que aquests dies hauria d'haver acollit sopars d'empresa forces. Explica'ns una mica, quantes cancel·lacions han tingut? Clàudia, si em permets, abans parlàvem d'un pessebre més estrany, no?, aquí dels germans Villegas de Berga. En aquest cas en tenim un de més habitual, no?, més clàssic. Això sí que no falta a molts restauradors, que possiblement és la notícia positiva d'aquest Nadal, que malgrat les circumstàncies, doncs la decoració això sí que hi és. Aquí al costat et tinc en Pablo Posada, que és el gerent, el propietari d'aquest local. Bona tarda, Pablo. Bona tarda. Pablo, ens ho demanava la Clàudia, quantes cancel·lacions heu arribat a tenir al llarg d'aquests dies? Forces, no? Pues bastantes, bastantes, bastantes. Bastantes de, podemos decir, unas 60 personas que nos han anulado las mesas. Clar, quan us truca una persona i us diu que us anula, per quina raó? Us dona alguna raó per la qual està anul·lant aquesta cita, aquesta reserva? Sí, hay gente que te anula porque te dicen que uno de los familiares ha entrado con el COVID. Hay otros que te dicen que hay dos o tres que no tienen carne COVID y que no viene ninguno si ellos no vienen. Hay otros que te dicen que qué vas a pedir, si vas a pedir el certificado COVID. Cuando dices que sí, te digo, pues entonces no lo tenemos y entonces no iremos. Pero claro, te lo dicen cuando ya tienes todo el género comprado. Aquí te anava a dir, clar, vosaltres teniu un circuit abans que arribi tota la gent, amb tots els productors. Claro. Què fem amb aquest menjar? Com us ho gestioneu, tot això? Pues eso, tienes que empezar a moverlo todo para poder venderlo en otros clientes e intentar pues hacer platos que dices, bueno, que tienes que meter en el menú. O sea, no perder el dinero. Intentar meterlo todo en los menús de cada día y aprovechar lo máximo posible, claro. En el teu cas, Pablo, ets propietari però també ets treballador, no?, perquè tampoc sou masses. Com se sent un quan agafa el telèfon i li expliquen que no, que resulta que potser una reserva de 22 persones no vindran? Pues hombre, esto lo, el problema que tienes es, claro, primero, lo que no se ve en el comedor es cómo haces en cocina, porque el cabreo que te pillas es sensacional. O sea, te pillas un cabreo con todo el género que tienes ahí metido, invéntate algo para poderlo sacar. Y si no, pues nosotros lo que hacemos ahora mismo, lo que estamos haciendo es los menús, hacemos un menú como si fuera un menú carta, o sea, es hacerlo todo al momento, para que no te quede preparaciones hechas, es hacer todo al momento. Claro. Son servicios súper difíciles, porque cuando tienes mucha gente en el comedor, el hacer toda la comida al momento supone un montón de nervios, la gente corriendo, pero bueno, sale gracias a Dios y la gente, los clientes que quedan, estan contentos, gràcies a Dios. Previsió d'aquest Nadal, com ho veieu aquest Nadal? Creieu que això anirà pitjor o no? Si més no, la llau de cancel·lacions. Nosotros tenemos mucho miedo a esto, porque tenemos una previsión de trabajo bastante buena, con muchas, hay muchas reservas, pero el miedo que tenemos es que empiecen a anular. Claro, tienes gente que te ha llamado para hacer la reserva, que le has tenido que decir que no, y ahora cuando llega el momento de la verdad, te falta la gente que le has dicho que no y la gente que te empieza a anular. Esto es el problema.
Doncs Pablo, moltíssimes gràcies i molta paciència per aquests dies que queden. El teu cas és un de... explica molt bé el que li passa a la resta del sector, perquè podríem parlar que és una radiografia exacta que estan passant molts restauradors d'aquí a Osona, però també d'arreu de Catalunya. De fet, qui ens ho explicarà aquesta mateixa radiografia és en Toni Dinarès. Bona tarda. Bona tarda. Escolta, des de l'associació, clar, quin paper hi teniu vosaltres? Com veieu tot aquest panorama? Mira, greu. Jo acabo de parlar amb un restaurador de Vic que tenia complert les, per les festes de Nadal i d'empresa. Des de dimecres passat amb ara, amb avui, ha tingut 500 baixes, o sigui, 500 reserves menys. I què hi pots fer? Doncs res. O sigui, són gent que fa gairebé 2 anys que treballa amb limitacions horàries, d'aforament o tancaments definitius. Ara amb el passaport Covid els ha vingut de nou, però ho estan fent, estan contents. Veníem d'uns mesos que han treballat força bé. El novembre és un mes, el desembre és un mes fonamental per ells, perquè després ve gener i febrer, que són mesos molt fluixos per la restauració, i llavors tots es refiaven d'aquestes festes. Em consta que han comprat molt, perquè els proveïdors els apretaven, que no hi hauria material, no hi hauria vi, de tot. Molt malament, molt malament. Toni, una situació molt complicada, moltíssimes gràcies. Ens ho ensenyava ara en Miquel Àngel, Clàudia, sobretot aquest és el missatge seu de no anul·lar malgrat les circumstàncies, això sí, fer celebracions segures. Maria Costa, tots aquests sopars els haurem de recuperar quan puguem. Ho deixem aquí, tornarem demà dijous a 6:45. Que vagi bé.